El Sant Boià necessitarà una remuntada heroica diumenge 14 al Joan Baptista Milà si vol tornar a ser equip de tercera. I és que els homes de Juan Camilo Vázquez van caure per 4-2 contra el Granollers en el partit d'anada de la promoció d'ascens. El partit va començar amb els dos equips molt tímids i sense gaires ocasions de gol. Els locals van reclamar penal en una acció polèmica poc abans de la mitja hora de joc. L'àrbitre no va xiular res. La calor també era protagonista en un municipal de Granollers amb més de 800 persones segons el club local. La seva afició va tenir la primera alegria de la tarda al minut 37. Alejandro Gil feia l'1-0 després d'un servei de cantonada. Així es va arribar a la mitja part. La segona va ser molt més vibrant. Només començar, Joel Martínez feia l'empat després d'una gran jugada de Buba per banda dreta. A partir d'aquí, els dos equips es van treure les caretes i van mostrar el seu millor futbol per a alegria dels espectadors. Després d'una bona jugada per banda, Ramon Suárez tornava a avançar el Granollers. El Sant Boià empatava amb el mateix mètode. Buba feia una centrada per la banda dreta i Joel feia el seu segon gol. Els visitants van fer-se amb la iniciativa del maig, deixant espais a l'esquena de la defensa i quan millor estaven jugant, van ser durament castigats. Bauli, que feia pocs minuts que havia entrat al camp, feia el 3-2 fent explotar la graderia. Immediatament després, el mateix Bauli guanyava l'espai per banda d'un Sant Boià llançat a l'atac per, amb una centrada, fer el 4-2. Massa càstig per un Sant Boià que va equilibrar el partit tot i jugar de visitant, però va acabar perdent per 2 gols de diferència. El 4-2 és un mal resultat pels de Sant Boi, però que, tot i això, encara deixa marge per a l'esperança.